Creus que els impostos als pisos buits potenciaran que hi hagi més pisos al mercat de lloguer? Anem a veure pros i contres. Pot suposar un incentiu econòmic sumat al fet que tenir un habitatge buit és car. El mateix amb els grans tenidors. Podria ser que aquesta pressió fiscal més elevada suposés que posin el pis al mercat de lloguer. Es diu també que si aquest impost a pisos buits anés acompanyat d'ajudes als propietaris i d'incentius fiscals, podria ajudar que hi haguessin més pisos de lloguer al mercat. Anem a veure quins són els contres. Primer de tot, hem de partir la base de que no tots els habitatges buits estan disponibles per posar-se de lloguer al mercat. Alguns necessiten una reforma, alguns encara no els donarien cèdula d'habitabilitat perquè han de fer cuina i banys. En resum, que estan en molt mal estat i no s'hi podria viure. Altres pisos poden estar en litigi, d'herència, separacions, i després també hi ha habitatges a Barcelona que els tenen com a segona residència o gent que està visquent a l'estranger i quan venen aquí l'utilitzen. El que està clar és que si tens un pis buit i està en condicions, el millor és posar-lo en lloguer i treure-li una rendibilitat. Tens el teu pis buit, vols jugar-lo, contacta'ns i t'ajudarem.